seca, distant, trasbalsadora, estranyada del mateix que deia. Una veu amb la imatge imprecisa, una veu que sabia callar també. Contra l'espror de les paraules, llàgrimes eixutes. Contra la figura borrosa, llàgrimes eixutes. Contra l'esclat del silenci, llàgrimes eixutes. Era així com em prenia cada dia el camí de fer mal a qui més estimava. Bona tarda. Aquest fragment que us acabem de llegir és de la darrera novel·la de la Sílvia Alcántara, La casa cantonera. Sílvia Alcántara va ser autora d'Olor de Colònia i és un fenomen literari d'aquests darrers anys a Catalunya, perquè es tracta d'una escriptora novella i amb la seva primera obra va aconseguir un gran èxit que la va catapultar al capdamunt de les llistes de més venuts, on s'ha mantingut durant molt de temps. La casa cantonera representa que és la segona obra de Sílvia Alcántara, però en realitat va ser escrita conjuntament amb Olor de Colònia, tot i que aquella es va publicar primer. Després, l'autora ha reprès aquesta història, l'ha tornat a reescriure i és quan ja s'ha publicat. Es tracta d'una novel·la curta, i dic curta perquè és molt primeta, no arriba a 140 pàgines, i després quan l'obrim l'interior tampoc té una gran densitat tipogràfica. Per tant, és una novel·la que qualsevol lector es pot llegir tranquil·lament en un parell de dies i us asseguro que l'argument us atraparà. L'argument us atraparà perquè està ple d'aquells sentiments poderosos i emocionants, l'amor, l'odi, la venjança, el penediment. I clar, això sempre motiva i interessa. Tot i que està farcida de tot aquest munt de sentiments, l'autora en una entrevista va dir que ella el que volia era parlar de la gelosia, que és un sentiment que segur que tots coneixem, però que en veu alta no sé si diríem que l'hem sentit gaires vegades, perquè és un sentiment que té molt mala premsa. A partir d'aquí ens presenta la història d'una família que se centra en un moment, diguéssim, molt trist, perquè són dues germanes que porten més de 20 anys sense trobar-se, sense veure's, i que es retroben en el moment d'enterrar la seva mare. Van al poble, enterren a la seva mare i després una veïna les acompanya a la casa que van compartir. I allí en aquella casa és on, a través de petits objectes, van fent una mica de recorregut per tot allò que els ha portat fins en aquell moment. Les seves vivències, els seus sentiments, les seves angoixes i sobretot la seva història, que és molt particular. Per què us recomano La casa cantonera? Doncs us la recomano perquè després de llegir Olor de Colònia, que em va semblar una obra absolutament fascinant, no em vaig poder resistir a comprar La casa cantonera i me la vaig, diguem-ne que devorar amb una tarda de lectura intensa. A mi m'agrada particularment la manera com escriu Sílvia Alcántara perquè em recorda molt el llenguatge de la Mercè Rodoreda. És un llenguatge clar, aparentment poc treballat, però que no és així en realitat. De poc treballat ho està i molt. I té un gran poder que és el d'evocar imatges amb molta precisió. I després també per la història, perquè ens parla d'homes i dones que senten i pateixen i que no s'atreveixen a viure tal com els demanen aquests sentiments.